això. L'altre, òbviament, és la conscienciació i donar visibilitat. Nosaltres tenim com a referència el càncer de mama. Ens encanten com ho ha fet aquesta comunicació que fan, aquesta implicació de la societat civil, i una miqueta el nostre objectiu és aquest, no? Que marques molt conegudes en mesos senyalats doncs, canvien el seu logo pel groc i tots els seus, o part dels seus beneficis porten a la investigació. Ostres, per què no ho fem amb el càncer de pulmó? El càncer de pulmó és el càncer més letal a nivell mundial. Fa una setmana va sortir que el càncer de pulmó, per primer cop a la història, supera el número de morts en dones que el càncer de mama. Clar, són números que espanten, fan por, i que d'una manera molt amable el que necessitem és donar visibilitat perquè la gent inverteixi en investigació. No volem donar por, no volem posar la por al cos, sinó, ei, hi ha un problema, no? Doncs anem a donar-nos la mà, anem a treballar junts i anem a donar-li visibilitat a aquest càncer perquè s'inverteixi en investigació.